Quin balanç fas de la temporada que hem acabat? No es pot dir una altra cosa que no sigui que ha estat una temporada complicada, per nosaltres i per tothom, òbviament, i en tots els sectors, com és natural. En el cas de la cultura, s'han hagut de fer molts canvis, s'ha hagut d'estar molt pendent de les adaptacions a les novetats que anaven sorgint pel que fa a la seguretat sanitària, i, per tant, s'ha patit, és cert que s'ha patit, però podem dir que, malgrat tot això, el balanç és bo, perquè hem pogut mantenir una molt bona ocupació, un 70% d'ocupació, que està en la línia d'altres municipis que tenen una programació similar a la nostra, i és una bona xifra, vol dir que la gent ha continuat confiant en la cultura. I hem penjat en 10 espectacles el cartell d'entrades exaurides. És a dir, que malgrat tot la gent ha tingut ganes de sortir, de fer cultura i d'airejar-se una mica en aquest sentit, ampliant horitzons amb coses que et fan sentir bé, que et fan pensar, que et fan reflexionar i que et fan gaudir, com és anar al teatre i anar a l'auditori. Què destacaries dels espectacles que podem veure a partir de la tardor? Sempre és difícil destacar una cosa per damunt de les altres, així en general podem parlar de xifres, tenim 22 espectacles entre la temporada de programació per a adults i la programació familiar. Hi ha 6 espectacles familiars molt diversos, elaborats en col·laboració amb la xarxa. I pel que fa als espectacles per a adults, en tenim 8 de cada, 8 de teatre, 8 de música, tenim 2 concerts de la Camerata Penedès, tenim l'escena de la Flamant Orquestra de Músiques d'Arrel de Catalunya, en col·laboració amb l'Ajuntament de Vilafranca, i a teatre tenim grans formats, com és el cas de Canto jo i la muntanya balla, que està inspirada en una novel·la d'Irene Solà que molta gent ha llegit i se n'ha fet una versió teatral magnífica. I alhora també tenim petits formats, tant en teatre com en música. Per tant, pensem que tota mena de públics es poden sentir atrets pel que s'oferirà a partir del setembre. Per què el públic ha de venir a Cal Bolet i l'Auditori? Perquè tenim la sort que sempre ho han fet, que ho han estat fent fins ara, fins i tot en temps de pandèmia. Tot i que ara sembla ser que s'estan complicant una mica les coses, esperem que en realitat estiguem ja sortint d'un període molt pitjor i, per tant, si han vingut fins ara, que ho segueixin fent. Per què deixar-ho de fer? Al contrari, esperem que continuïn confiant en nosaltres i els esperem.